Durant més de 2 hores, 3 operaris i una grua han treballat per posar al seu nou emplaçament la Roca del Frare. S'ha fet una petita estructura i sota l'atenta mirada d'en Jordi Piqué, en Lluís Vilabrú i el pintor Abel Quintana s'ha col·locat en la ubicació i perspectiva que s'ha considerat més adient, tot acostant-se a l'angle que estaba situada quan un temporal la va fer caure. Bueno, ha tenido un poco de faena porque la colocación era un poco difícil porque es muy irregular, pero bueno, como teníamos una gente de aquí que nos estaban informando actualmente cómo iba, cómo estaba situada en el mar, pues bueno, al final la hemos colocado bastante correcto con la fotografía que había hecha de antiguamente cuando estaba colocada dentro del mar y de momento pues bueno, la tenemos situada, ha quedado bastante bien y parece que le hemos encontrado, digamos, el sitio adecuado y puntual porque se ve que es perfecto con el bloque del fronto que tenían, que se veía perfectamente y actualmente, pues bueno, ya lo hemos acabado y nada, un poco de faena, pero bueno, ha merecido la pena. Durant la instal·lació han estat molts els escalencs, sobretot gent gran, que han seguit amb molta atenció la col·locació de la Roca del Frare. Era temps de recordar. La inauguració oficial del nou monument instal·lat al Passeig Marítim es farà el dissabte 26, diada de Sant Esteve, a 2:15 del migdia. Acte seguit es farà una fotografia de grup i, finalment, enguany de manera excepcional en aquest lloc, l'audició de sardanes de Sant Esteve.